Som un independentisme actiu i compromès. I volem construir. Hem creat un nou marc, amb noves paraules, que ara tenen significat per tothom. Hem aconseguit que l'independentisme deixés de ser romàntic, un somni, una aspiració, i es convertís en un independentisme pragmàtic, real i amb un sol objectiu. Alfons López Tena, el diputat imprescindible. Moltes gràcies. Pot ser que tingui a veure, no serà això del que parlaré, perquè ja s'entrarà en un altre tema important, però pot ser que tingui a veure, per exemple, si jo avui a l'avantguàrdia veure com hi ha tres pàgines, és a dir, tres cares sinceres, dedicades a l'obertura ahir de la campanya electoral i a les diverses actes i propostes de partits, amb una extensió més o menys llarga, i llavors veus, com a gent, com a gran, evidentment, Partit Socialista de Catalunya, Partit Popular, Iniciativa, Esquerra, Ciutadans, i prou. I prou. No n'hi ha cap altre partit parlamentari per l'avantguarda. Segurament té a veure amb una cosa, perquè som nosaltres els que solidaritzem per la independència i vam presentar una moció al Parlament de Catalunya a efectes que la Generalitat de Catalunya revoqués i retirés la subvenció de 9 milions d'euros que li havia donat al Grup Godó a l'any 2011. I que evidentment tots van votar en contra d'aquesta moció. Perquè mentre tanquen els hospitals, mentre tanquen les escoles, mentre tanquen, mentre hi ha de professors, mentre baixen les sales dels funcionaris, mentre tanquen plantes de quiròfans, en canvi, diners per a regalar la guarda sí que hi ha. Ja sabem que això no queda aprovat, no va ser aprovat, ja sabem que això no s'aprova en el Parlament de Catalunya perquè les altres forces polítiques, com un sol home i una sola dona, voten en contra. Ja sabem que això produeix alguns efectes, lògicament, de represàlia, però és el nostre deure, és la nostra obligació, i això hem fet, i això farem. I això farem perquè per això ens volen fora del Parlament. Per això en aquestes enquestes que cuiden ells mateixos diuen que queden fora del Parlament. Perquè si no hi fóssim al Parlament, ningú ho faria. Ningú ho ha fet en 32 anys i ningú ho ha fet en aquesta legislatura. De totes coses, treure la llum aquestes matèries. Ara, com que el Parlament està dissolt, no es poden plantejar altres coses que hauríem plantejat, que és clar. Com és possible que la Generalitat de Catalunya, com és possible que el Departament d'Ensenyament i d'Agricultura, quan, per una banda, diuen i imposen que s'han acabat els mitjans escolars, que s'ha acabat el dinar a l'escola, que qui vulgui dinar a l'escola pública se l'ha de pagar de la seva butxaca o ha de portar una carmanyola, i al mateix temps que siguin fent anuncis, que per això sí que hi ha diners, en la premsa dient a l'escola la fruita entra sola. Doncs sí, entra sola si te la pagues de la teva butxaca. Perquè per a que els nens i les nenes siguin lluny de l'escola no hi ha diners, però per a fer anuncis en els mitjans de comunicació i per tant poder dir fer més anuncis aquí o fer més anuncis allà, o si pot fer-ho malament farem més o més anuncis, per això sí que hi ha diners. I aquí, jo crec que aquí estem en una situació ara molt delicada. Molt delicada perquè no entraré ara en altres consideracions, no tinc les propostes dels altres partits, però sí que em trobem a faltar una cosa, que al davant d'aquesta forta ofensiva que està començant i que no només està començant, perquè ara mateix, a Madrid, podríem dir l'Estat, allò que se'n diu Madrid no per la ciutat, sinó per tot el que és l'entramat de l'Estat, que no vol dir només el PSOE entre ell, ni vol dir només el govern concret que hi hagi, o l'esforç, sinó l'alt funcionariat, l'alt empresariat lligat a les empreses dels amics i coneguts, els grans mitjans de comunicació, allò que és l'entramat d'un Estat. Ara com ara, no pensem que la qüestió que està oberta a Catalunya popularment des de l'11 de setembre, d'una manera clara, rotunda i explícita, i gràcies a la feina de milers de persones, que és la independència de Catalunya, ara com ara pensem que això ho podran reconduir perquè després de les eleccions, doncs, Convergència i Unió tornarà a fer-ho de sempre. No ho sabem.
No sabem, nosaltres el que plantegem és que si efectivament el que previsiblement formarà govern després de les eleccions, que és Mas com a candidat de Convergència i Unió, si efectivament obre la via cap a la independència, per a fer-la en un termini raonable, i un termini raonable significa 6 mesos, un any, un any i mig, com Escòcia, com s'ha fet en altres països europeus en situació democràtica, si es fa un full de ruta clar, transparent, pactat, pautat, que relegui la planificació de tot allò que cal perquè l'Estat, la República de Catalunya funcioni des del primer dia, els acords amb la comunitat internacional, el fet de ser reconegut també des del primer dia, i el fet de, i és el que hem proposat, vam proposar ahir a la nit als 4 partits, als 4 candidats, que en el seu moment, vol dir a finals de setembre, vam aprovar al Parlament una resolució en la qual es deia que es comprometia el Parlament de Catalunya a convocar una consulta prioritàriament de la propera legislatura i que vam donar suport a la manifestació de l'11 de setembre, és a dir, Convergència i Unió, Solidaritat, Iniciativa i Esquerra, que el que fem ara és també això, el que fem és ja posar fil a l'agulla, concretar, i que per tant la primera llei que es presenta al Parlament de Catalunya sigui la llei de convocatòria amb les regles, determinacions, terminis, pregunta de referèndum sobre l'independència. És a votar que per part del candidat Mas ha fet una manifestació de dir que sí que entenc que la primera acord polític que proposarà serà aquest. I ho celebrem molt positivament perquè aquesta és la línia correcta, aquesta és la línia a la qual la independència, no ens enganyem, no hi anirà, no vindrà en l'àmbit polític institucional per un partit o per 2 partits, vindrà perquè com més forces polítiques millor, amb unes majories com més amples millor i amb una entesa com més ampla també millor, si arribi a determinar tot això, el full de ruta, les formes, els terminis, les maneres, el què, el com i el quan. De la mateixa manera que fa 35 anys es va fer un govern, i aquesta és la nostra proposta, es va fer un govern d'unitat per part del president Tarradellas per a fer la transició de la dictadura de Franco, el centralisme, l'autoritarisme, a la democràcia, l'autonomia de Catalunya, el restabliment de la Generalitat i els centralismes democràtics. Aquells partits que estaven d'acord en fer això són aquells partits que van formar un govern, recordeu, un govern d'unitat, de la qual evidentment cadascú des del sud en aquell moment, perquè el que realitzava era la nacionalització dels mitjans de producció de l'època del marxisme-leninisme directe per part del sud, fins a Unió Democràtica de Catalunya, que en fi, efectivament això ho deia, de dreta a esquerra van ser possible i van posar-se d'acord en aquesta finalitat, en construir la Generalitat, el règim autonòmic, començar amb l'autonomia i els sistemes democràtics. I després ja, un cop fet, un cop ja prepararon l'Estatut, un cop ja es va aprovar l'Estatut, és quan ja van ser les primeres eleccions de l'autonomia, igual que farem després de la independència, les primeres eleccions ja constituents a efectes de preparar la Constitució i el govern que en aquell moment ja, un cop lliures, opten per línies de dretes, d'esquerres, de centre, liberals, conservadores, marxistes o el que sigui, el que els demoni. Si van ser capaços llavors, en una situació molt més dura, molt més dramàtica, amb una amenaça militar permanent, amb un cop d'estat que es va produir l'any 81, estic parlant dels anys de Tarradellas, amb una situació econòmica, jo diria que també com l'actual, amb un atur desbocat, amb una destrucció d'empreses desbocada, amb una inflació enorme, cosa que ara no passa, si van ser llavors capaços de fer-ho, també hem de ser capaços ara de fer un govern unitari, un govern d'unitat nacional de transició a l'independència.